Benvinguts a un nou videotutorial de Microsoft Office Word. Fins ara havíem vist temes relacionats amb l'entorn de treball de Word, el format del full, format de paràgraf i de textos. I ara que ja sabem escriure textos, doncs ens agradaria organitzar una miqueta aquestes llistes o aquests elements que tenim al nostre document. Per fer-ho, utilitzarem en primer lloc pics i numeracions. Els pics no són més que uns símbols que es posen al principi de les llistes. Aquí tenim, per exemple, una llista, però això és una llista numerada. Els pics correspondrien a uns símbolets que es posen aquí davant, davant d'una llista, per exemple, la llista de la compra. Per veure com funciona tot això, pics o vinyetes, les personalitzacions, la numeració, com es modifica, com es creen llistes multinivell i com es modifiquen o personalitzen les llistes multinivell. Tot això ho veurem mitjançant algun exemple. Si comencem un paràgraf amb un pic, podria ser un guionet, i després escrivim algun text, fem espai i escrivim algun text, com podem veure, el Word que has fet és establir un espai, que podria ser una sagnia, entre el símbol que hem posat i la primera paraula, i això ell considera que és un pic o una vinyeta. Si fem intro, el que fa és continuar aquesta llista amb pics que considera que és el guió. I així successivament. Es poden utilitzar tant models de llista amb pics que venen definits al programa com crear llistes amb qualsevol altre caràcter o símbol, no té per què ser només un guió com hem posat aquí. Tant si el text ja està escrit en el document com si activem l'opció abans de començar a escriure. En el nostre cas, hem primer escrit i després s'ha establert el pic. Com activem una llista de pics? Com hem comentat, a més de les llistes amb una numeració que ja veurem més endavant, el Word proporciona com crear llistes amb pics i el programa incorpora un conjunt de pics ja que estan definits i l'usuari només haurà de seleccionar aquest pic que li interessa, per tant, no només utilitzarà el guió. Si seleccionem una llista de paraules que ja està escrita, com potser aquesta, hauríem de fer clic en una llista desplegable que està al conjunt d'opcions de paràgraf, que seria aquesta d'aquí. Llavors, si despleguem aquesta opció, observem que ja tenim diversos pics que estan predefinits. Si ens posicionem a sobre de cadascun, veiem una vista prèvia de com queda a la nostra llista. Seleccionem una d'elles i ara mateix acabem de fer una llista amb pics. Cada cop que es fa intro, després de cadascuna de les línies, continua per exemple, posem algun altre, continua amb el mateix pic que havíem establert. Com personalitzem aquestes vinyetes? Doncs quan accedim a la llista desplegable de pics, per defecte, seleccionem la llista, per defecte apareixen determinades opcions diferents, però Word ens ofereix més possibilitats, que és definir la nostra vinyeta. Com podem veure, tenim diverses opcions. Les vinyetes poden ser símbols, imatges o una altra font. Si seleccionem un símbol, podríem agafar qualsevol símbol que estigui a la nostra abast d'aquesta llista desplegable de les fonts que ens ofereix, per exemple, que ens ofereix el Microsoft Word, podríem seleccionar un autobús i dir acceptar. En aquest moment, els pics canviarien a aquest símbol que hem seleccionat nou. De la mateixa manera, si seleccionem definir la nostra vinyeta amb una imatge, hem de tenir cura que la imatge sigui una imatge que sigui petita. Normalment s'acostumen a posar icones. Seleccionaríem la imatge i veuríem com aquesta imatge s'ha transformat en un pic.
Fem clic i no sé si es veu, però això seria una imatge que s'ha convertit en un pic i seria el pic per qualsevol altre element que posem. Si es desitja per modificar la situació del text amb vinyetes amb el text seleccionat, hem de fer clic a les icones de augmenta i disminueix la sagnia. Per exemple, si volem que aquest pic, aquesta llista a partir del segon punt vagi més cap a la dreta, augmentem sangria i el que fa és seleccionar un altre pic dels que té disponibles per marcar un altre nivell d'agrupació. Cada vegada que fem augmentar sangria ens posa un pic diferent i si fem al revés, disminuir la sangria, torna al pic que hem seleccionat nosaltres. Amb això donem per vist com establir pics al nostre text del document, com canviar els pics i com personalitzar-los. Per qualsevol dubte, podeu posar la vostra dubte a la nostra plataforma. Ens veiem al proper vídeo.